Hola, soc Felip, estem aquí a la Vila de Gràcia, a la plaça de la Revolució, i ara anem a fer el 4-7. Posició? Jo faig de vent, jo soc canadenc. Bolo! Bolo! Aquesta. Agulles, la parada. Ja vas fluir bé. Agulles dins. Vale, anem a dalt. Preparades. Roses dins. Entren primers laterals. Primers vents. Segons laterals. Segons vents. Resta de la pinya. Esquerra, dreta. Dreta, feliç. A tope, Pau. Vinga, Pauet. Ja, primeres, laterals i vents. Cagar. Espera. Pau, no empenyeu contra fort i Pere. Contra fort. Toni, aquí la vas avant si agafen coses. Toni, vale, silenci a la pinya. Va una mica cap a dalt. Pau, si pots sortir-lo d'aquí. Vinga, bé, Nervo, bé, entra aquí. Vine cap a l'Àngel. Vale, que vaya avall, ¿eh? Montaña, no li doneu tant de piló. No vagis a obrar res, Clara, puja res. Ajuda'm una mica. El braços més. Estimula aquí. Vinga, la parella, tot molt bé. Mira, el portador col·locat. Xaneta, dosos, 30 segons. Enganxadeta per les passes. Molt bé, vinga, aleta. Vinga, aleta. Perfecte. Vinga, va, fort que ja tenim. Aleta baixant. Vinga, dalla, fora una mica, va. Molt bé. Allà fora. Molt bé, Pau. Aquesta és la pera. No afluixem. No afluixeu. Ah, sí. Que no te deixem espai. Jo me dejo.
Ve, tío, ve. Nanos, ve. Molt bé, poble sec! Compra ja! Masaje gratis. ¿Qué más quieres? Les claus de la Harley del Pau perquè la pagui. Filip, acuérdate de mí.